Es parli la llengua que es parli, hi ha qui l'utilitza com a forma de discriminació. La utilització de la llengua és un reflex de la realitat social? En tot cas, sí que és l'expressió ideològica i de la realitat subjectiva de les persones. El col·lectiu de persones LGTB és un col·lectiu diana en la discriminació, i això també es mostra a la realitat lingüística de la utilització de la llengua, que no és neutra. El llenguatge és una forma de comunicació que s'ha anat dotant de normes d'utilització definides per estructures patriarcals i que excluïen i exclouen la diversitat social de la mateixa manera que ho fan les polítiques, les institucions, etc. És a dir, la invenció social de les estructures de poder. Les dones, el 51% de la humanitat, són les grans excloses d'aquestes normatives que serveixen també per amagar massa vegades la diversitat social. L'escriptora Isabel Franc ho expressa així. El fet que el genèric sigui masculí en les llengües llatines no és perquè sí, no és gratuït. És dir, si les dones haguéssim intervingut amb la creació del llenguatge, probablement el genèric no seria masculí. No sé si seria femení o seria més neutre, no? Però el tema és que no vam intervenir. Llavors, si ja partim d'aquí, hi ha homofòbia en el llenguatge, evidentment. Hi ha homofòbia, hi ha racisme, hi ha sexisme, hi ha de tot depenent de qui parla i com l'utilitza el llenguatge. La utilització d'un llenguatge inclusiu s'ha vist com una correcció política poc útil o excessivament diversa davant l'existència d'un genèric per a alguns sectors. Però el cert és que s'utilitza la llengua de forma discriminatòria, excloent i vexatòria. El fet de transgredir la pròpia discriminació en el llenguatge ha estat una mena d'activisme polític de sectors del moviment LGTB, tot i que el canvi real no arriba. A mi em sembla molt bé aquest reapropiar-se de l'insult, que és el que fa el queer, no? I el que hem fet també les persones homosexuals. Diu, sí, no? Jo soy tortillera o jo soy maricón, no? I et reapropies de l'insult i amb això canvies també la forma de veure l'insult. Però ha canviat molt poc. O sigui, i per això ho hem de veure en els instituts, per exemple, en les escoles. Aquí és on jo crec que s'ha d'incidir més perquè realment hi hagi un canvi social del llenguatge. El canvi no és cosa d'un dia, com tampoc ho és en la societat. I expressar-se passa a ser una forma quotidiana de militància per tal que es produeixi el canvi. Però hem de partir, sobretot, de que el llenguatge no és innocent, que triar una paraula determinada o una forma de parlar ens defineix i ens mostra davant la societat. I canviant el llenguatge, canviem la forma de pensament, i canviant la forma de pensament, canviem la societat. Per tant, per això és tan important que parlem bé.